Sort que a la Pompeu tenim MyApps. El meu ordinador ha patit un desafortunat accident, però puc seguir treballant amb la meva tauleta perquè a MyApps tinc totes les aplicacions que necessito per fer els treballs de la universitat i sempre en la seva última versió. No les descarrego perquè estan al núvol. Només cal que hi accedeixi des del sistema i des del navegador que jo vulgui. Utilitzo les aplicacions amb la tauleta, l'ordinador o el mòbil. Tingui la potència que tingui i tot sense ocupar espai de memòria. Puc fer servir MyApps les 24 hores del dia, des de qualsevol lloc. Bé, sempre que tingui connexió a internet. I que sigui estudiant de la Pompeu. MyApps, les aplicacions que necessito quan realment les necessito.